Com anem, Victòria? Idò, mira, no sé si m'has demanat res perquè se m'ha acomateat. Victòria, res, el que no, tu m'has demanat. No, només a veure com anava la arribada de bosses i com anava la ja està. No, molt bé. Bueno, la qüestió, molta de gent, mira. Tot això encara és ple de gent que li toca passar per la xocolatada, no sé jo si acabarem d'hora. I per aquí de sa tenim un taller que ens han preparat l'associació Som Circ. Com va? Hola. Hola. Com estàs? Bé. Bueno, conta-mos, què ets Som Circ? Som Circ és una associació que ens dediquem a fer circ i bueno, és un espai també d'entrenament, de cultura, i que també organitzem tallers anuals i ens dediquem al circ social. Utilitzem el circ com una eina educativa a la qual s'ensenyen valors i es transmeten una sèrie d'habilitats socials. I tu, de Ciutadella? Sí, és una associació que neix a Ciutadella l'any 2010 i ja portem 3 anys. Molt bé, mira, ara veiem en aquests nins i nines que estan intentant fer malabars amb un plat, no? Sí, bueno... Això seria el més senzill que hi ha? Sí, bueno, hi ha diferents tècniques, les tècniques van progressant. Tenim mocadors, dels mocadors al més pilotes, amaros, hi ha diàbolo... Aquí ai, mira, diàbolo per allà. Sí, una petita mostra. Jo vull provar això del plat, no sé com m'anirà. Això és el més senzill que hi ha, sí, eh? Sí, però jo sóc que sóc molt trebat, vull dir, és que tots s'ha de tenir en compte. Ai. Sí, sí, clar. Ara me farà quedar fatal. Mem, qui és qui me n'ensenya? Tu, Mem, com se fa? M'ho expliques? Però mireu cap allà, que vos vagin a cap vostre, Mem. Que tenim... Que mostra així la càmera, el plat, per aquí. Que tenim que posar-ho aquí. S'apunta aquí i... Ho tenim que rodar. I tenim que rodar. No és tan difícil, Raül. Jo quan era petita hi jugava en això. Espera't. Espera, ai. T'ho juro. Espera't un moment, Mem, ara t'ho faràs de reporter. Ara, espera't, aguanta el micro, tu. Tu ara fent de reporter, va? És aquest de jovenet, no t'ho vam recordar. Quan jo xer, m'has de posar el micro jo. Vale. Mem, vinga. I ara resulta que hem d'agafar i hem de posar això aquí i he de rodar. Sí, però suau. Ai. Oh! Però i ara, em faig així. Hi havia una cançó, però no me'n recordo d'aquesta cançó. T'has de donar un bot, t'has de donar un bot suau, o no sé. Com un bot? Sí. Un bot com? Però que el plat surti. Què dius? Així, oi? Hola. No hi ha manera, men. Ai. Sí, clar. Jo m'ho feia jo, vinga. Vinga, va. Mira el maestro. Teu tu. Mira el maestro. Vinga. Ai, Déu meu. Què és el maestro? Rubén. Rubén, vinga. A veure. Ai, el maestro. Ai. Poc a poc, va. Ai. Jolines, a veure. Ui, ara no surt. Això són les coses del directe. Ai, a veure. Ben, Victòria, canta la cantó. Si no te'n records, la cançó. Més o manco, tu no te'n recordes, segur. No saps ni qui són n'Enrique i Anna ara mateix. Ah, que no? Sí que sé qui són, n'Enrique i Anna. Però perquè els he vist a qualque programa per això de la 1 que fan. Però no és que jo els hagi vist... No t'ha tocat de prop, a tu. Que tens... No, no m'has tocat de prop. Bueno, sé que sí que m'ho toca de prop, és na Clara, que a més és menorquina, i està per l'altra banda, amb la coa, i també amb una actuació. Clara, que tenim preparat ara. Mireu, Esbala, com fa feina, mare meva, de tota la jornada que deu haver estat aquí a l'Ajuntament i ara servint xocolatis, però un desastre de xocolatis, perquè realment mireu quanta gent, i sobretot mireu quantes han estat les donacions en aquesta jornada que no acaba, perquè encara hi ha cua, perquè encara hi ha gent i perquè encara tenim festa aquí davall les voltes, a la plaça de l'Ajuntament. Vine, aquí, Susana, mira, us presento. Anna Susana, Lucena, Bailaora. Ole. I a més que m'ha dit que vol crear una associació de flamenc a Ciutadella. Eso es. Perquè està molt bé ball folclòric, però també el Bole Duende vamos a tener por aquí. Exactamente, porque hace mucha falta. Vamos a animar aquí un poco el cotarro con un tablao improvisadísimo. Sí, aquí de cómo hemos podido. Vamos a ver qué tal sale. Venga, pues dale un poco. Pero bueno. Pero está bien. Venga, pues ara la veurem ballar. Perquè com dèiem, encara que tenim festa, encara tenim donacions per aquí, jo crec que per aquí ja, la majoria ja han tastat el xocolati, no? Vostè que ja ha anat tastat. Sí, molt bo, molt bo. Molt bo era, i un pot d'enciamada també. També un poquet d'enciamada, perquè és que han participat els forns, molts de forns de Ciutadella, cap aquí. L'enciamada boníssima. Sí, molt bona. Supos que canvi d'alguna donació, alguna cosa tan duit. He duit arròs. I pinya. Mira, pinya. Sí, per fer el postre.
Idò, un menú complet, ens veus per aquí. Idò. No han menjat tot de xocolata i ensaïmada, perquè volia contar que és que hi ha hagut molts de forns que han portat aquestes ensaïmades de manera voluntària, de manera gratuïta, per complementar aquesta xocolata que ens està ajudant a superar aquest fred. Però que he de dir que la veritat és que amb tant de ball, amb tanta festa, amb tanta gent, es fred pràcticament ni se sent. Jo tenia ganes de veure Anna Susana fer aquí en aquest tablau que deia jo, improvisat, però de fet em sembla que és en Raül qui m'està demanant pas perquè senten vots, que són aquests vots. Bueno, bueno, jo no sé, opa, venia Montero, estem en directe, cariño. Bueno, quin truia tenim, eh? Bueno, quin truia que tenim. Mira, hola, perdona. Hola. Se'n va. Se'n va, ai, anirem a fer caló. És que ha començat la batucada. S'ha esclafit i un bon esclafit que han fet. Va, fa un moment, senyor. Molt bé, molt bé. No ens tornarem a l'abast. No ens hauran de posar el xocolat i mira quina llançada, Raül. Mare meva, bones, com anar? Molt bé. Sí? Que vos pareix a més, que... Bueno, anem cap aquí, deixem una Fanny. Vinga, Fanny, va, va. Vinga, fem més xocolata. Vinga, xocolata. El Bala l'hem enganxat, i en dir no se'n pot anar fins que no acabi tothom de passar, perquè hi ha una gentada. Vinga, anem per aquí, perquè ara els faré aturar, perquè si no, no mos sentirem. Mira't. Ai, molt bé! Bueno, vos sou esclat, no, Arbera? Sí, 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 esclat. I sou una batucada ben rítmica d'aquí de Ciutadella. Exacte. I quin temps fa que hi sou? Bueno, la batucada fa 10 anys que existeix. 10 anys ja, molt sí. Bé. I tenim gent que fa 10 anys i gent que en fa 3, 2, 5... Escolta, i tu nom? Issa. Issa. I per aquí teníem un jove que m'ha dit que no? Ell és Nivan i és el director. Nivan és el director Ivan Rey. Ben, ben, quant d'any té? 14. 14. I tu ets el director? Sí. I quan en tinguis 25, què serà el director de bon? No sé, de Brasil, por ahí, fijo. President, de qualque cosa. No, de Brasil. De Brasil. Ah, de Brasil. De ses batucades de Brasil. Sí, perquè en 14 anys i ja, mira quin truc, Com a mínim. M'agrada molt. I hem de dir una cosa, tenen... volen fer un anunci públic, ara que mos veu gent de totes les illes, no? On és que voleu anar? Volem venir a Mallorca. A què fer? A tocar. Ah, a tocar no sé, i a xalar i a disfrutar, clar. Molt bé. I a mi volen venir a Serenal, saps què t'ho vull dir? No, voleu... Sant Sebastià, mos agradaria. Sant Sebastià. Sí. Vinga, idò. A la una, a les dues i a les tres, preparats? Vinga, idò. Esclat i molt aviat a Mallorca. Thank you.
Anna Clara. Pues havia provat flamenc. Ja el tenim. T'ha costat, sí. Un poc, perquè és que no segons les edats de gent que hi ha grups de tambors per aquí i per aquí, Zapateao, una miqueta de ball flamenc amb la Susana Lucena, que, com ens ha explicat, vol crear una associació de flamenc a Ciutadella, perquè ja heu vist que aquí ens agrada un poc de tot, un poc de folclòric, un poc de batucada, un poc de circ i també música i bona guitarra. Mentre la veiem ballar, jo aprofit per xerrar amb alguns dels voluntaris de Creu Roja. Avui n'han vingut 14 i han tingut una bona feinada, perquè molt bé, no? Quina resposta! Sí, la veritat és que estem, bueno, molt contents de la resposta que ha tingut el poble i del que s'ha replegat, vull dir que és un èxit. Bueno, a vosaltres encara us queda un poquet de feina, perquè totes aquestes bosses no s'acabaran aquí enmig. Sí, home, un poquet de feina, però per nosaltres la veritat que... Amb gust. Sí, amb molt de gust poder col·locar pues, tot el que se recueix i, bueno... Ara tot això cap al banc d'aliments que teniu vosaltres d'aquí, de la Creu Roja de Ciutadella, i se repartirà entre qui? Bueno, ho repartim, tenim setmanalment 90 famílies més o menys que venen a recollir aliments cada setmana i en aquestes famílies que venen derivades de serveis socials de l'Ajuntament, pues, se li feim entrega dels aliments. Famílies que acolliran molt bé, suposa, aquests aliments que cada setmana pràcticament es buida, no?, es banc d'aliments i a vegades després de les campanyes de Nadal, que ja se sap que sempre se'n fan moltes de solidaritat i de tal, però cada dia s'ha d'omplir les neveres, es va? Sí, exactament. Se buida ràpidament i menys mal, i gràcies per totes aquestes recollides, campanyes, i bueno, hi ha actes com aquest que ens ajuden. Tot l'any, eh? Tot l'any, totes les setmanes, tots aquests voluntaris. Exacte, ens ajuden a omplir un poc el rebost, sí. Molt bé. Idò, amb aquí, amb la Susana, amb Zapateao, amb flamenc, ens quedam una estoneta més a Ciutadella, que encara si hi ha qualcú més, encara queda xocolati, eh? Encara queda xocolati, així que si hi ha qualcú més que s'anima a dur alguna aportació, és molt fàcil, estem molt a prop, davall, les voltes de l'Ajuntament.